Salveu-me els ulls. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Salveu-me la mirada, que no es perdi. Tota altra cosa em doldrà menys, potser perquè dels ulls me'n ve la poca vida que encara em resta. I és pels ulls que visc adossat a un gran mur que s'enderroca. Pels ulls conec, i estimo, i crec, i sé, i puc sentir, i tocar, i escriure, i créixer fins a l'altura màgica del gest. Ara que el gest se'm menja mitja vida, i en cada mot vull que s'hi senti el pes d'aquest cos feixuguíssim que no em serva. Pels ulls em reconec, i em palpo tot, i vaig, i vinc per dins l'arquitectura de mi mateix, en un esforç tenaç de percaçar la vida i exaurir-la. Pels ulls puc sortir enfora i veure llum, i engolir món i estimar les donzelles, desfermar el vent i aquietar la mar, colrar-me amb sol i amarar-me de pluja. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Viuré, bo i mort, només en la mirada. Salveu-me els ulls és un poema que podem trobar a dins del llibre Quadern de vacances. Quadern de vacances ens remet directament a l'estiu, a un període de trànsit. En el món escolar seria el període del descans escolar. I quadern de vacances què seria? Precisament aquell quadern en el qual assentem les bases, fem un repàs de tot el que s'ha fet al llarg del curs. I precisament Quadern de vacances, de Miquel Martí i Pol, inclou imatges, sensacions i emocions d'estiu, de període de trànsit. El llibre fou escrit el 1975, però va publicar-se el 1976 per part de l'editorial Proa. Se'n van fer 1.000 exemplars. En quin moment, però, Miquel Martí i Pol escriu Quadern de vacances? El poeta venia d'un període de sequedat literària, de sequedat creativa, però a partir de 1970 hi ha un increment de la producció. Aquesta producció poètica, creativa, augmenta. A més, al llarg d'una sola dècada, el poeta escriu fins a 10 llibres. Per posar un exemple, l'any anterior a Quadern de vacances ens trobem amb el llibre dels 6 sentits i l'any posterior ens trobem amb la crònica de demà. Recordem, a més, que justament l'any 1975 hi ha la mort de Franco. Això significa una nova agitació cultural, social, econòmica i política al nostre país. No és d'estranyar, doncs, que totes les creacions literàries, les creacions poètiques, anessin també en augment. Com podem veure en l'antologia, amb els ulls oberts, en el seu pròleg, Ricard Torrents ens explica, a més, que el 1970 hi ha un fet transcendental que va canviar radicalment la vida del poeta, la vida de Miquel Martí i Pol. El 1970 va saber que patia una malaltia anomenada esclerosi múltiple. Aquesta malaltia va provocar que hagués de deixar la seva feina i amb el pronòstic de malalt per a tota la vida. A partir d'aquí, Miquel Martí i Pol s'aferra a una nova autoafirmació que, en paraules de Torrent, diu: la del reduït a la pura elementalitat humana, de la qual forma part el do de la poesia, que el mal no li pren, ans li enriqueix. Finalment, Pere Ferrés, a l'estudi introductori amb què presenta la nova antologia poètica de Miquel Martí i Pol el 1996, classifica l'obra del poeta en 6 etapes diferents. Quadern de vacances formaria part de la tercera etapa, just la que va entre el 1971 i el 1975, a la qual bateja amb el verb sobrevisc. I què inclou aquest llibre de poemes, el Quadern de vacances? Si agafem el Quadern de vacances, veurem que inclou 33 poemes, en una sola part, aparentment, perquè si entrem a dins del poema i el fullegem, veurem que hi ha una certa regularitat. Aquesta regularitat ve produïda per 5 poemes que porten el títol de les 5 primeres xifres romanes. Què passa aquí? Els 4 primers poemes, l'1, el 2, el 3 i el 4, els segueixen 7 poemes, que si li sumem al seu antecessor, tindríem 8, 8, 8 i 8, 8 per 4, 32. I finalment hi ha un altre poema, que és el 33è, que és una mena d'epíleg final que no va seguit de cap poema.
Per tant, tot i aquesta unitat indissociable, hi ha una certa estructura interna. També hi ha una cosa interessant que podem destacar, i és que la primera, la segona i la tercera part hi ha 3 poemes que tenen el mateix títol. Aquest títol és prou evocador, prou suggeridor. És Metamorfosi. Metamorfosi 1, Metamorfosi 2 i Metamorfosi 3. Finalment, en aquest llibre hi trobarem un pròleg de Joan Oliver, el seu nom de ploma, Pere IV. Escriu en aquest pròleg l'essència d'aquest poemari que una vegada més serà autobiogràfic del poeta. Ens diu: el poemari il·lustra una aventura greument penosa, amb precisions sovint estremidores, però l'escriptura sol respirar amistat, confiança envers el lector, com en un esforç generós per no escamnar-lo amb notes massa lúgubres. Dins de Quadern de vacances, el poema Salveu-me els ulls es troba a la seva 4a part, ja cap al final del llibre. Anem a veure una mica aquest títol, Salveu-me els ulls. Per què està compost? Està compost per un verb, salveu, en mode imperatiu. Aquest mode imperatiu ens demana una ordre, un manament, una súplica, un prec. Al verb li segueix un pronom que actua de complement indirecte, que es refereix al poeta. I seguidament ens trobem amb un sintagma nominal que actua com a complement directe. Què hem de salvar? Els ulls. El que tenim també aquí és un subjecte al·lidit, el subjecte no hi és. Qui salva? A qui es refereix? Qui ha de salvar aquests ulls? Aquí podríem fer moltes hipòtesis, des d'una divina providència a la ciència mèdica, a les mateixes lectores i els lectors o a la vida mateixa, cadascú que prengui la seva. Anem a parlar ara de 2 aspectes del poema. Per una banda, tractarem el que és el fons o el contingut del poema i després passarem a parlar de la forma. El fons. El poema destil·la en tot moment una mena de sensació de pregària, de Pare Nostre. Ricard Torrents, com dèiem abans, en la seva antologia Amb els ulls oberts, de proa, escrita el 1999, ens parla o ens classifica tots els poemes atenent al seu tema, motiu o estructura poètica. Salveu-me els ulls, concretament, la insereix en la part que s'anomena elegies. I ens preguntarem què és una elegia. Doncs bé, una elegia és un tipus de poema líric. I això significa que el poeta expressa sentiments o emocions. A més, recordem que líric prové de la literatura grega, de la lírica, que significa acompanyament musical. Per tant, una elegia és un poema líric que està destinat a lamentar-se per alguna pèrdua, i aquesta pèrdua pot ser la mort d'una persona, la nostàlgia d'un exili, la constatació de la bellesa o la desaparició d'una època feliç. En el poema en concret, aquesta pèrdua es refereix a la pèrdua de la mobilitat autònoma, precisa i àgil del propi cos. El poeta, molt conscient que la malaltia el porta a un canvi de vida radical, intenta sobrepassar-la i busca la forma de sobreviure sense renunciar al que ell és més important. Els ulls, la mirada, el mirar. Els ulls com el lloc que el sosté ancorat a la vida i a través dels quals viu. No és la primera vegada que Miquel Martí i Pol ens parla dels ulls i de la seva importància com a àncora on agafar-se, el lloc des del qual podem llegir el seu interior. En el poema Mira'm els ulls, dins el llibre Estimada Marta, editat per Llibres del Mall, el 1978, trobem aquests versos. Mira'm els ulls i oblida el cos feixuc, la cambra closa, els grans silencis. De tot això sóc ric, i de més coses, però no intenta la fredor del vidre. I sobrevís, aigües damunt del somni, tenaç com sempre. Mira'm els ulls, i pots llegir el retorn. Per tant, el poeta ens parla dels ulls com el lloc des del qual comunicar-se amb les persones i amb el món, i al mateix temps el lloc des d'on llegeix les persones i el món. Essencials, doncs, els ulls per ser, per esdevenir. Uns ulls, una mirada que cobrirà de tendresa tant la seva realitat interior com la seva realitat exterior. Però també una mirada, a més, com ens diu Torrents, severa, exigent, que no tolera ni la frivolitat ni el deseiximent. El poema, a més, conté una correlació de versos que ens permet entendre fins a quin punt són importants aquests ulls.
Així el poeta ens diu que a través dels ulls conec, estimo, crec, sé, puc sentir, tocar, escriure, créixer, em reconec, em palpo, vaig i vinc per l'arquitectura de mi mateix, puc sortir en fora, veure llum, engolir món, estimar les donzelles, desfermar el vent, aquietar la mar, colrar-me amb sol, amarar-me de pluja. Tots aquests verbs amb l'objectiu final d'arribar a un vers preciós, que és per caçar la vida, és a dir, perseguir-la de forma abrusadora, fins, com ens diu el poema, exhaurir-la. Per tant, aquest és un poema elegíac amb un to profundament esperançador, fortament vinculat a les ganes de viure i de seguir endavant, malgrat tot, del poeta. Centrem-nos ara en la forma del poema i ho farem a través de la mètrica i dels recursos retòrics. Tot el poema està compost per versos decasíl·labs, concretament 22 versos decasíl·labs. Això significa que cada vers està compost per 10 síl·labes mètriques. El decasíl·lab és un vers molt comú en tota l'obra de Miquel Martí i Pol, i això dona una certa regularitat al poema. Aquests versos no tenen rima, i per tant, diem que són versos blancs. Els versos en posició senar són versos masculins. Això significa que acaben en paraula aguda. En canvi, els versos en posició parell són femenins, acabats en paraula plana. Això dona una certa musicalitat al text. De versos més aspres ens n'anem a versos més alliberadors. Anem a veure-ho. Res, perdi, potser, vida, visc, s'enderroca, ser, créixer, gest, vida, pes, serva, tota arquitectura, tenaç, exhaurir la llum, donzelles, mar, pluja, res, mirada. En alguns versos també ens adonem que segueixen el que anomenem un peu iàmbic. Això significa que si el vers té una correlació de síl·labes, cada dues, la primera és àtona i la següent tònica. Àtona tònica, com per exemple, salveu-me els ulls quan ja no hi quedi res. Aquest aspecte, de nou, afegeix una sensació de musicalitat en el poema. Els recursos retòrics. En parlarem de 3, concretament. El símbol. Un símbol molt recurrent al llarg de tota la poesia martipolana és el mur. Fixem-nos ara en la part del poema que diu: «És pels ulls que visc, adossat a un gran mur que s'enderroca». Un mur associat, evidentment, al cos que va perdent la seva mobilitat natural, un cos que el poeta sent enclaustrat. Trobem també la metàfora, podem agafar el mateix exemple del cas del símbol, aquest mur, aquest cos, per tant, que es va desfent. I finalment ens trobem amb el polisíndeton. El polisíndeton és un recurs que consisteix en emprar molts nexes d'unió que ens permeten donar un ritme àgil al poema i creen la necessitat de ser llegit fins al final. En aquest cas concret, aquest nexe és la conjunció i. Fixem-nos, una vegada més, la musicalitat interna que mou aquest poema. Sonaria així. Pels ulls conec i estimo i crec i sé i puc sentir i tocar i escriure i créixer. O bé, pels ulls em reconec i em palpo tot i vaig i vinc. O bé, pels ulls puc sortir en fora i veure llum, i engolir món, i estimar les donzelles, desfermar el vent i aquietar la mar, colrar-me amb sol i amarar-me de pluja. I parlant de la musicalitat que emergeix del poema, un dia, per mera casualitat, vaig descobrir al magatzem de la biblioteca del meu poble una partitura de Salveu-me els ulls. Aquesta. La partitura està escrita per veu i piano pel compositor de Cerdanyola del Vallès, Jordi Morral i Macià, l'any 2002. Podríem dir que el poema Salveu-me els ulls té una estructura circular. El primer vers i el penúltim vers és exactament el mateix. Salveu-me els ulls, quan ja no em quedi res. L'últim vers clou el poema en forma de coda, amb una força tremenda que ens arriba ben endins. Viuré, bo i mort, només en la mirada. La mirada, tan important en aquest viure de Miquel Martí i Pol, a qui imagino qualsevol dia passejant per aquest entorn increïble. Com per al seu ser, poeta, vida i obra de nou és una unitat indissociable en la trajectòria de Miquel Martí i Pol, perquè, com escrivia Joan Vinyoli, amic íntim del poeta,
entre ser poeta o simplement viure, hi ha una vella possibilitat, que és viure poèticament. I Miquel Martí Pol ho va aconseguir a través dels ulls, a través de la mirada.